Olha. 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 Esse é o Di, que é esse? O cocorino. Esse é um cocorino. Capota na taça da chocolata. Mireu, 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 quina taça da chocolata. Chocolata. No, és una taça de xocolata, potser ens enganya. Ah, ja va fer. Xocolata. Anna. És un vaixell molt gran. Mireu, mireu aquest peix, diu, oló, quin vaixell més gran. És un peix, o potser només sembla un peix. Ja, un peix, un peix. És una pata. És una ara, una pinça al mar. Que no pot mocar-se. Però, escolteu, escolteu, sabeu què és una pinça? No. Peix. És un peix que vol esmorzar una poma. Y si no fos una poma. Ese es una poma que quiere cogerla a alguien. Es un cazasabatas. ¿Heu vist mai un cazasabata? No. Aquí hi ha un? I si, escolteu, i si no és una sabata? No. És una sabata. No. A tots vosaltres. I compta-ho.